Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes. Avui diria que són majoria femenina, no només de la taula. Benvinguts a la Sala Beckett i a aquesta primera xerrada del cicle Memento Mori. Als seients heu trobat la programació d'enguany de la Sala Beckett i on s'inclou també la referència a les diferents xerrades que acompanyen aquest cicle dedicat a la mort, que comencem avui amb una xerrada sobre la mort perinatal i la mort gestacional. Al llarg de l'any farem diferents xerrades sobre la mort com a dol, la mort com a fet cultural, la mort com a tema recurrent de la petita i la gran pantalla, la mort i la memòria històrica, la mort com a tòpic poètic i, finalment, la mort en clau de futur. Aquesta primera, com us deia, va referida a la mort perinatal, la mort gestacional. Li hem posat com a títol Morir abans de néixer. Ens semblava que era una bona manera de començar el cicle, a més, arredós una mica de l'obra Una gossa en un descampat. I per parlar-ne, hem convidat a la pintora Paula Bonet, la dramaturga Clàudia Sadó i la periodista Núria Hart. No us explico els seus currículums perquè entenc que sabeu qui són i que per això heu vingut. No crec que afegeixi res i començo a explicar vides i miracles. Abans que parli d'elles, volia començar explicant una petita anècdota. És una història que és apòcrifa, és a dir, segurament és mentida, però sovint les històries que són mentides són les millors històries. Diuen que, o conten, que enmig d'un dinar a Nova York, als anys 50, els diferents comensals que hi havia al voltant de la taula es van raptar a veure qui era capaç de fer la història més trista amb les menys paraules possibles. Va guanyar el que proposava el joc, que feia trampes perquè suposo que ho duia preparat a casa. Diuen que era Hemingway, no sabem si és cert o no. El conte, dramàtic, només tenia 6 mots. For sale, baby shoes, never worn. En català ho podem reduir a 5. Es venen peucs mai estrenats. Una història que sense voler, d'alguna manera, parla del que parlem avui. Per començar, potser el millor seria aclarir de què parlem, definir exactament què s'entén o què creiem entendre per mort gestacional i mort perinatal. Perquè, tot i que sembla que són conceptes molt fixats, de vegades, bé, la literatura mèdica i sobretot el que ens expliquem entre nosaltres no acaba de coincidir. Núria, tu, això com definiries què és o què entenem per mort perinatal i mort gestacional? Primer de tot, gràcies per convidar-me avui en aquest cicle i, a més, al costat de dues dones que tenen feines i obra artística que admiro. Em sento una mica petita perquè la meva aproximació és... Soc jo? La meva aproximació és des del món del periodisme, no? Jo he tractat la mort i el dol perinatal en diversos reportatges. Tinc un projecte en curs de documental, que passa que el finançament és tota una altra qüestió. I si em preguntes què és la mort perinatal, jo crec que aquí en aquesta sala molta gent sap a què ens referim, no?, quan utilitzem aquesta paraula, encara que molta d'altra no sàpiga què és. Jo ho resumiria dient que és la mort d'un nadó abans de néixer. El que passa que quan una mira la literatura científica, no?, i va buscar dades per contextualitzar el tema de què vol parlar en el reportatge, se n'adona que només estan comptabilitzades a partir de la setmana 22. Tot el que passa abans de la setmana 22, quan hi ha una pèrdua gestacional, no té nom, no se sap per què passa, no està recollit en cap article científic i se li anomena avortament espontani. Això provoca que els metges, els investigadors no sàpiguen per què passa, perquè no s'estudia ni el fetus ni la placenta. I aquí es barregen un munt de condicions mèdiques. Pot ser que aquell embaràs s'hagi perdut per una malformació genètica, per un problema amb la placenta, per mil coses que no sabem per què passen perquè no estan descrites. I fins i tot els propis obstetres et diuen que admeten que tenen molt per aprendre i per categoritzar adequadament, que al final és el primer pas, no?, per llavors donar una bona atenció de qualitat. Aquí a l'Estat espanyol i a Catalunya passa el mateix. Les úniques dades que hi ha provenen d'associacions com Humanita, que està fent
una gran feina, però diguéssim que la radiografia del problema és encara molt, molt pobra. Fins i tot l'Organització Mundial de la Salut, que és una institució doncs, superimportant, fins al 2015 no va introduir la mort perinatal com a un dels 100 indicadors bàsics de salut. Per tant, imagineu-vos que difícil és encara, no?, definir què és la mort i el dol perinatal. No sé si voleu intervenir vosaltres dues. O creieu que el que ja ha explicat ja és una mica... És a dir, com descobriu vosaltres el concepte? Us trobeu el concepte? No el coneixiu abans? Jo? Doncs, bueno, en el meu cas sí, me'l trobo. Vull dir que jo no ho vaig anar descobrint mentre em va passar a mi. Jo fa 2 anys estava embarassada de 5 mesos i el vaig perdre. Llavors, bé, em vaig trobar amb tota la història, no? Em van ingressar a l'hospital i vaig anar descobrint a poc, doncs, que com que estava de 5 mesos, és el llindar en el qual la criatura no podia néixer, però tampoc era un avortament natural en el sentit de que vaig haver de passar per un part. Llavors, tot això jo no ho sabia i m'ho vaig trobar ben bé allà a l'hospital, no? I això em va colpir molt i em va sorprendre no haver vist res de tot això abans en alguna pel·lícula o en algun llibre o fins i tot la meva àvia li havia passat el mateix i en canvi jo no ho sabia, no? Vull dir que em va sorprendre que em parlessin tan poc i alhora em va néixer com una necessitat d'explicar-ho, de parlar-ne o de revisitar tot allò que m'havia passat des de la meva feina, que és l'escriptura, no? I així va ser, diguem. Ara destacaves això, no? De que com no se'n parlava, però al mateix temps el que ens trobem ara és associacions com Mama Mita, que mencionava la Núria, no? La teva mateixa obra o l'obra d'Anna Paula, no? És a dir, de cop i volta sembla que se'n parla, no? Fa 8 dies, el suplement Ara Criatures, anem precisament d'això, es va fer un 30 minuts amb bastant difusió que també parlava d'això. El que passa és que se'n parla sobretot des d'associacions, des de grups de suport. Llavors, com és que ara se'n parla? I sobretot si se'n parla prou. Jo trobo que el que estem tractant avui forma part d'una cosa que és molt greu. És només una part minúscula d'una cosa que defineix molt bé la Annie Ernaux, l'autora francesa, que es diu mala fe, no? Que es diu invisibilitzar l'experiència femenina. Per què no sabíem res sobre aquesta experiència? Perquè allò que és femení és l'ombra. Li feia moltes paraules. Allò que és femení normalment es vincula amb allò que és abstracte, no? Amb allò que té una relació amb la natura, i ja no tenim paraules per anomenar-lo, no? No hem llegit literatura sobre pèrdues gestacionals o sobre desig d'avortament. No hem vist a les pel·lícules ninguna d'aquestes experiències. No ho parlem entre nosaltres, no ho parlem entre les dones, no ho parlem a la família. Llavors, jo trobo que el que passa és que, com diu Annie Ernaux, no em repeteixo, el patriarcat d'uns mecanismes molt contundents que despleguen moltíssima facilitat, no? I que serveix per a que l'experiència femenina continuï a les tenebres. Al final, també estem parlant de maternitats, no? I les maternitats també són una manera de control dels cossos de les dones per part del poder. Sí, a mi, per exemple, en relació a això que estàs dient, amb l'obra, per exemple, m'agrada molt el fet de que ve molta gent a veure-la i molta gent són dones que han passat pel mateix o dones que no hi han passat, però també venen homes que no tenen cap relació amb la paternitat i també empatitzen amb la història i s'emocionen, no? I penses que és que és clar, vull dir que el nostre no és concret, no? Pot ser universal. Vull dir que igual que jo vaig al cinema i m'emociono perquè veig una pel·lícula d'un soldat que va a la guerra i està lluny de casa i jo no aniré mai a la guerra, doncs igualment un home es pot emocionar amb un part, no? Clar, el que està passant és que estem despertant, homes i dones, estem despertant en massa i estem sent conscients de que allò que és femení també forma part de l'experiència humana universal, no? Jo sempre vaig a allò que és literari. Quan un home fa autobiografia està parlant de la condició humana i quan una dona fa autobiografia és una xafardera, no? Que a més és una egocèntrica.
Llavors trobe que aquest despertar col·lectiu està fent molta feina. També aquest despertar col·lectiu ha construït realment el que és la sororitat, i aquesta sororitat ens està permetent fer el que estem fent, no? Poder anar després a veure una cosa en un descampat, o poder llegir llibres que parlen d'aquest tema, o trobar-nos al cinema també. Que no se'n parli, jo afegiria, o que no hi hagi suficient obra artística sobre aquesta qüestió, no vol dir que no hi hagi la necessitat. Jo crec que amb les vostres obres es veu claríssim, no? Jo me'n recordo quan, Paula, vas compartir a Instagram aquella foto a l'ascensor explicant la teva pèrdua, la reacció és que va ser instantània, no? De comentaris de persones, d'agradaments que se sentien identificades amb el que tu explicaves, sí, no? Jo pensava que hi havia moltes crítiques molt negatives, no? Però també al mateix temps vaig ser molt conscient de que havia de fer allò, no? Jo utilitzo les xarxes com a aparador per a mostrar la meva feina. Quan es filtra alguna cosa personal, sempre és a través d'un filtre artístic. Però en aquest moment, en el moment en el que em diuen per segon cop, en molts pocs mesos, que l'embrió que estic gestant tampoc li va llegar al cor, i que he d'anar a casa i he d'estar en dijú, i que el dia següent he de tornar a l'hospital perquè m'han de treure aquell embrió que tampoc sé si té una malformació, no sé, perquè no sé res, perquè també a nivell mèdic no ens donem informació, també som grans invisibilitzades a nivell mèdic. El segon cop, quan estic a l'ascensor pujant a casa, me n'adono que jo portava quasi 3 anys presentant un llibre que es titula La set, que parla d'un despertar, en el feminisme, parla d'una necessitat urgent de buscar referents femenins, i una de les coses que repetia tota l'estona, cada xerrada, cada entrevista, era dir merci, Anne Sexton, per parlar dels teus poemes, del fet de parir i rebutjar un fill. Perquè em sembla una burrada que això existeixi. I això existeix i tampoc es diu, no? Llavors jo pensava, que bé, tinc l'experiència literària. Si en algun moment tinc un fill i el rebutge, no em sentiré tan monstre, no? Perquè ja tinc l'experiència literària d'Anne Sexton. Llavors, el segon cop, quan m'ho van dir, vaig veure que tenia ferramentes per a gestionar aquell dolor. I vaig veure clarament que tenia ferramentes perquè ho havia viscut un cop abans, no? I ja sabia el que venia. Ja sabia que després de la intervenció quirúrgica estaria malament, tindria moltes pèrdues, hauria d'entendre que el meu cos era un cos d'embarassada però que no continua, que no estava gestant res, que voldria ocultar aquest cos perquè em feia vergonya, perquè em sentia culpable. Clar que s'ha parlat d'aquests temes, clar que hi ha literatura sobre aquests temes, clar que hi ha moltes dones abans que nosaltres que han parlat d'aquests temes, però torna a parlar d'aquesta mala fe. Aquestes dones, com Anne Sexton, per exemple, en el moment en el que escriuen la seva obra, són premiades, són valorades, viuen d'una feina artística, que és una cosa molt difícil. Anne Sexton vivia de la seva escriptura, que és una cosa impensable. Llavors, què passa? Que s'imprimeixen els llibres de text i elles desapareixen. Això és un problema, això és molt greu, perquè les dones que venim després no poden partir de la seva experiència. Llavors estem tota l'estona donant voltes perquè ens costa molt arribar a conclusions de les quals podríem partir. Ara, quan deies això de la invisibilitat, no? M'has recordat, hi ha un estudi famós que es va publicar a finals dels 90 sobre un medicament i les possibles conseqüències que tindria, no? I destacaven, entre altres coses, que tenia poques conseqüències i que, per exemple, no afectava per res el càncer d'úter. El problema és que només es va provar amb homes, però la publicació va sortir com una de les no contraindicacions. Abans us referiu un moment, no sé quina de les tres, que parlàveu del tema del nom, de posar-li nom. O sigui, parlem d'amor gestacional, amor perinatal, però no tenim cap paraula, en anglès utilitzen stillbirth, no? A nivell oficial, l'única cosa que tenim és això que anomenen el lligall d'avortaments, que és una possibilitat per registrar nadons morts abans, diguem-ne, del període, però necessitem un nom. Potser hi ha un nom íntim que cada dona dona a aquell nadó que no podrà ser, no? Però llavors, com dotar d'identitat? O sigui, quina identitat donar-li a aquell nen o aquella nena que no serà? Bueno, i a la mare que l'ha perdut. Tu pots ser orfa, però que sou orfa, sí, sí, de fill. No. Jo sé que escrivint l'obra vaig trobar que només hi ha una llengua al món que tingui una paraula per designar aquests nens
que o no arriben a néixer o neixen sense vida, i és la llengua romaní. Tota la resta no tenim paraula. Sí, sí. Vull dir que és... I a nivell, diguem-ne, mèdic, Núria, o sigui, camuflem sota aquest nom més escèptic, mort prenatal, mort gestacional, però no tenim tampoc una literatura que ens digui doncs, això com s'ha d'anomenar o això com s'ha de... Quina identitat té, no? O sigui, què es fa? Jo me'n recordo quan escrivia el primer reportatge, que precisament també es deia, bueno, vam afegir, no?, el tabú de morir abans de néixer, que jo llegia la literatura i li deia a la meva editora, vale, haremos un cuadro contando, el meu relat és molt més escèptic, és més, no s'assembla al de la Paula i al de la Clàudia, no em malinterpreteu quan parlo amb aquests termes, no? Però jo deia, ostres, vull fer un quadre on expliquem tots els moments per on pot passar, no?, aquesta pèrdua gestacional, quins conceptes es fan servir, com es classifiquen. Jo me'n recordo que em tornava boja, no?, perquè un article em deia una cosa, un altre article em deia una altra, i és el que comentava abans, no?, realment hi ha una falta de consens a nivell mèdic d'una nomenclatura que defineixi això. Aleshores, com s'ha d'estudiar una realitat que no té ni nom? Com s'ha de comparar un país amb un altre o una realitat amb una altra si no existeix, si no està anomenat, no està descrit? És que la ciència estudia exemplars mascles. Els laboratoris ara estan entrant ratolins. Sí, fa uns anys això, sí, és, hi ha moltíssims exemples. És que aquesta culpa que sents quan perds un futur fill és també culpa del context. El context, primer que estàs quedant embarassada i no saps ben bé per què. Perquè si ho analitzaren des d'altres llocs, si tinguéssim la llibertat d'escollir ser o no ser mares, moltes dones no serien mares. Aquí és el primer problema, no? I a Marina Meruane, l'escriptora xilena, ho explica molt bé, no? Des que som petites ens pregunten quants fills tindrem. Tu ja parteixes de que feminitat i maternitat és el mateix. La pregunta hauria de ser, vols ser mare o no vols ser mare? Després, com que maternitat i feminitat és el mateix, el teu cos pot gestar, el moment en què el perds, tens una tara. Llavors sents la tara. Sents la culpa, perquè segurament has fet alguna cosa malament. Has menjat alguna cosa malament, en el meu cas jo vaig pensar, estic pintant amb aiguarràs, estic viatjant moltíssim, no descanso bé, la culpa és meva, no? A nivell mèdic també se't culpa, perquè fins que no et passa tres cops, el focus no gira cap a l'home. I a més, fins que no passa tres cops, no s'analitza l'embrió que estàs gestant. Correcte. I això, clar, et fa sentir absolutament tarada. És horrible, no? I tornem a la medicina. Els homes moriu molt més, els homes tenen molts més atacs al cor que les dones, però les dones morim molt més d'atacs al cor que els homes. I és perquè els símptomes són diferents. Llavors, encara hi ha metges i metgesses que i això ho explico així perquè porto un any llarg presentant el llibre i quan ho pregunto a les presentacions hi ha metges i metgesses ho confirmen, no? Que si quan una dona arriba amb un dolor a la panxa horrible, no pensen que pot ser un atac al cor, perquè l'atac al cor es diagnostica amb el mal al braç esquerre, no? Doncs les dones no tenim mal al braç esquerre. Els atacs al cor comencen a l'estómac. Llavors, tornem un altre cop a aquesta invisibilització. El món està nombrat en masculí, està nombrat en masculí, i nosaltres no existim. I, bueno, existim com a objecte, clar. Això també és important, no? Dir, quan començo a entendre l'experiència femenina? Quan busco dones, subjectes que el patriarcat no ha pogut esborrar. Hi ha molt poques, però les trobes. I quan les trobes veus que el que no ha pogut esborrar ho ha distorsionat. Ens ho ha venut com si fos una altra manera. Frankenstein és un llibre que parla sobre la pèrdua gestacional i sobre l'abandonament. La mare de Mary Shelley va morir quan la va parir. El doctor Frankenstein crea el monstre i l'abandona. Mary Shelley va tindre una sèrie d'avortaments espontanis, va tindre un fill que va morir als pocs anys. Frankenstein és aquesta necessitat de creació de vida des de la mort. La vida i la mort tan a prop. Frankenstein és tot el que ens han dit que és, però això també. Llavors... Jo no, i moltes coses que no són, clar, que hem veïns, perquè jo he escrit un text sobre Frank, a partir d'un encàrrec del llibre, ens deien que revisitéssim clàssics i vaig escollir Frankenstein, precisament, i vaig llegir tota la biografia que de la Mary Shelley i la Wollstonecraft, que vas fent. Sí. Bueno, són un capítol la Mary i l'altre la mare, no?
I sí, i quan, clar, quan la Wollstonecraft l'apareix, ella es mor. I realment... Una infecció postpart. Sí. I clar, i després de llegir-me tot això, vaig tornar a llegir Frankenstein i realment en Víctor té una depressió postpart quan acaba de crear el monstre. Vull dir, és molt fort, està al llit postrat, passen els dies, la criatura ja no hi és, tota l'estona li diu criatura. Vull dir que jo m'oblidava de que el protagonista era un home, perquè és clarament una dona que acaba de parir, no? I és molt fort. I en canvi totes les pel·lícules hi ha la cosa aquesta testosterònica de l'electricitat, no? Que això no surt a la novel·la, no? Vull dir que sí que a mi això també em va... És molt important el context en què es crea una obra literària. Cervantes escrivió tal, després la batalla tal. Perquè no ens diuen que Mary Shelley ho escriu després de tants avortaments. Mm. També era una única dona en un grup d'estructors homes, no? També era el monstre, també era allò que era diferent. També es va haver de menjar les crítiques, publica Frankenstein, el primer que diu el públic, la crítica és que no ho escriu ella, que ho escriu el seu home. Sí. Doncs com tota l'estona se'ns està intentant desprestigiar, no? Se'ns està intentant treure el valor que tenim. Clar, i també, bueno, tornant com al tema de la mort, també penso que el que passa amb la mort perinatal és que vivim en una societat que la mort és un tabú. La mort en general, vull dir que no en parlem. Llavors, la mort d'un nadó que encara no, que la teva comunitat o els teus amics, la teva família no han conegut, doncs encara és més tabú, no? I encara a la gent li costa més apropar-se, no? A mi me'n recordo a l'hospital que la psicòloga m'ho va dir quan va passar tot, em va dir, ja veuràs, ara tornaràs, i ningú et o pot ser que la gent no et pregunti, no? Com això em va deixar molt sorpresa, vaig pensar, què vols dir que no em preguntaran? I jo tinc la sort de tenir un entorn que la meva família, entre que tinc una part manyica, sí, m'ho de parlar-ho tot, doncs tot ho parlàvem, no? I els meus amics o la gent del món del teatre també té com molta sensibilitat per parlar d'aquests temes i va, vull dir que sortia molt. Però la meva parella, doncs la família d'ell, els pares no, però tiets i això sí que me'n recordo molt d'un dinar familiar, d'arribar allà i clar, a mi m'havien vist en panxa i llavors no en tenia i ningú em deia res. I jo pensava, ningú m'està dient res, no? I li vaig dir a Lluís, dic, com és que ningú diu res? Dic, bueno, dic, jo ara vull treure el tema. I ho vas treure? Sí. I dic, sí. Sí, no, jo vaig dir, dic, com sabeu, doncs hem estat a l'hospital i ens ha passat això, i llavors ja tothom es fa com relaxar i em dic, ai, com esteu, no? Vull dir que la gent, ja, bueno, jo també tinc aquest optimisme, moltes vegades, que potser hauria de ser més, d'enfadar-me més, i no m'enfado, vull dir que no, que sóc així, però jo faig la lectura de que la gent no sap, la gent no, és que no sap què dir-te, no té recursos, no ho ha vist, no sap què dir-te, pensa que tens molt de dolor i si tu li dones una mica del permís, després ja, vull dir que ja estan patint per tu. Tu no has estat també a l'altra banda? Jo ho he fet fatal quan algú ha perdut un nen, ho he fet fatal. Li treia importància de tindre un altre. Clar. Tot el que després em feien a mi, que em feien clar. Però jo crec que és falta, és falta de recursos, de tenir por, de fer mal, no? I de falta d'haver-ne parlat tots plegats, perquè vull dir, si en parléssim i normalitzéssim la mort, ja no aquesta, tots, vull dir, jo a l'obra parlo d'aquest descampat que és el meu, però cadascú té el seu, i és qüestió de que... És una cosa que ha canviat en molt poc temps, perquè la meva àvia sí que parlava d'un avortament, clar, un cop reflexiones i comences a pensar i comences a buscar, clar, tampoc li donaves importància, que és el que s'havia de fer, ja és molt habitual tenir un avortament espontani. Jo recordo la meva àvia, que som valencianes, també som intenses i també som incontinents, i deia, un dia venia del mercat i va agafar de les cases i va tirar al vàter. I deia, era un ronyó així, i feia així, però feia així amb l'altra mà, com una cuna, que no l'oblidaré mai, no? La meva àvia amb una mà com el ronyó ple de sang i amb l'altra feia una cuna, no? I clar, quan va anar al metge li va dir, Juanita, això era un embrió, ah, jo el vaig tirar al vàter. Clar, però això s'ha. No, jo trobo que s'ha de poder parlar, s'ha de poder... De moltes maneres, no? S'ha de poder parlar de moltes maneres. Sí. Bueno, una ho viurà així, l'altra, clar. I així li anava bé, una altra dona no ha pogut viure així mai. Però, bueno, és que això és una altra cosa. Sí. El model de dona que se'ns imposa.
o la maternitat. Què maternitat, ni que maternitat? Maternitats. Jo tinc que poder ser mare de la manera que millor em vingui ser mare. No pot ser igual una dona que és soltera i que té una feina i que la fem viatjant moltíssim, que una dona que viu en un nucli familiar molt on hi ha molta cooperació, no? Sí. En un poble, en una gran ciutat, a Islàndia o a Múrcia. És que no pot ser mai la mateixa mare. Jo, quan parlava amb parelles que havien passat per situacions com les vostres, em va cridar molt l'atenció això, no? Que al final és com un doble dol, no? És el dol que tu passes per la pèrdua que has tingut i és el dol que passes amb el teu entorn, no? Me'n recordo una noia que havia tingut també una pèrdua gestacional i a més bastant avançada, que se li veia la panxa, que la gent del barri sabia que estava embarassada, i que deia, no, és que jo ja no vaig a comprar pa on el comprava perquè no vull que em vegin, no vull que em preguntin, o el que més em va sorprendre de tornar a la feina és que ningú em preguntava, no? O fins i tot gent que ha partit peres amb amics, amb família, i que això que fa és encara incrementar més la situació per on estàs passant, no? Vull dir, el teu dol s'amplifica, no? I fa molt més difícil digerir-lo, jo crec. Clar, a mi, per exemple, en aquest cas, com que vaig escriure l'obra just després, perquè això em va passar fa 2 anys, i això em va passar el 22 de setembre, el paria, i el principis de novembre ja estava escrivint, doncs em va anar bé per treure-ho, i perquè després, com que ho has d'anar explicant i tal, doncs això, no et quedes... Però sé moltes històries de moltes noies que els ha passat aquest sentiment de no voler quedar-t'ho per tu, no? També com per no voler fer patir, no? Aquesta cosa de ja m'ho menjo jo, o no n'hi ha per tant, i sí que n'hi ha per tant, o per tu sí que n'hi ha per tant. Igual pot ser que una altra persona no ho visqui així. Jo tampoc li dic a ningú com ho ha de viure, no? Però si per tu és important, doncs... I també donem per fet que la parella es fa més sòlida i no es fa més sòlida, hi ha parelles que es trenquen. I tant. I això és horrible també, i ningú parla també de viure això a soles. Ja. Yeah. I el reportatge dels 30 minuts, tota l'estona i el pare, i és com, jo no tinc pare. Per què no es parla també de la maternitat en solitari, no? Per què no es parla també de les parelles que es trenquen? Per què no es pot entendre el que ha passat i se'n va tota la merda? Bueno, és una situació molt heavy, vull dir, molt dura, que bueno, sí, que pots unir però també et pots separar, vull dir que jo crec que és la... Bueno, la manca d'informació i... Sí. Hi ha una certa paradoxa que, és a dir, gràcies a la tecnologia i al seguiment que es fan dels embarassos ara, diguem-ne, amb tecnologia que permet un seguiment molt a sobre, diguem-ne, de l'embrió i de més, potser sabem més coses, o sigui, potser som conscients de més pèrdues que abans, que abans potser passaven desapercebudes. Sí. També sabem que tot això deixa unes seqüeles en el cos de la mare, és a dir, hi ha una tangibilitat física, és a dir, des de les que es veuen obligades a avortar, a tenir un part perquè han passat ja 5 mesos, a les que tenen una pèrdua, però que igualment diguem-ne que hi ha un efecte en el cos, i en canvi, malgrat la tecnologia, malgrat aquests efectes físics, silenci i culpa segueixen sent una combinació present, per exemple, en les vostres obres, no? És a dir, en parleu d'això, en parleu d'aquesta cosa de la culpa, parleu del silenci, no? Deixa de ser paradoxal que, malgrat que se suposa que estem avançant, que una societat que cada cop coneix més, en el fons no sap què fer amb aquest coneixement, no sap què fer amb com expressar-ho, no? No sé si heu reflexionat sobre el tema aquest de la culpa i del silenci, més enllà del que expliqueu ara. Jo crec que la culpa està relacionada amb que t'han venut que tu has de ser de la postal aquesta. Vull dir que és això, la culpa, que et sents que no que et sents que el teu cos no fa el que hauria de fer, diguem. I això és una gran mentida, no? Vull dir que és una construcció que no és real. Crec que la culpa està relacionada amb això. I perquè estem començant ara a nombrar aquesta experiència femenina, aquesta i moltes altres experiències femenines. Com es nombra una cosa que no té tradició literària? Jo he escrit i he llegit tot el que he pogut sobre el tema, però he trobat respostes pintant, perquè en l'abstracció és on hi ha hagut revelacions. No? Jo recordo que un cop vaig tindre la segona pèrdua,
em vaig posar a pintar embrions com una boja. Feia pintures, feia dibuixos, feia gravats. I no va ser fins que, i per molts, d'una manera obsessiva, no? I no va ser fins que vaig arribar a una tècnica que es diu algrafia, que es treballa amb alcohol i pols de tòner sobre planxes d'alumini granulat. I és el propi alcohol el que, al posar la taca, al fer el gest, deforma el gest. No? I va ser pintant sobre les planxes d'alumini granulat quan vaig veure que el que jo havia gestat era allò, era una deformació. I el que jo m'havia d'enfrontar era aquella deformació. No? I no havia arribat a aquella conclusió per més que hagués escrit, per més que hagués pensat, per més que hagués intentat escriure-ho. Al final va ser el gest, l'abstracció, una tècnica nova, la que em va fer veure que el que havia de pintar, si volia sanar, era aquells monstres. Perquè clar, al final, jo sí que vaig pagar per a que analitzaren el segon embrió i el que passava és que l'atzar havia fet que el moment de la fecundació, en lloc de tindre... Bueno, tots els cromosomes els tenia triplicats, no? I allò, òbviament, era incompatible amb la vida. Clar, el teu cos ho expulsa. Jo no puc estar pintant embrions sants i feliços que floten, no? I que seran futurs homes o dones meravellosos. Jo tinc que pintar el monstre que estava gestant. I arribar a aquesta conclusió, a través de la pintura, per un costat fa molta ràbia, perquè no tenim les paraules, i per una altra part, clarament, fa sentir molt privilegiada perquè pinte, no? Però potser també està una mica en això, és a dir, nosaltres hem... Finals del 19, principis del 20, arts, lletres i arts se separen de la ciència, suposa que la ciència avança i ara les lletres ja no aporten coneixement. En canvi, vosaltres, d'alguna manera, heu fet aportació de coneixement, però des de les arts. És a dir, que potser hi ha una limitació per part de la ciència a l'hora d'expressar això que vosaltres teniu necessitat d'expressar, i en canvi les lletres, les arts, són la forma d'expressar-ho. Bueno, l'art és un canal molt poderós, no? Vull dir, això que et va passar és molt valuós per tu. Tenir aquesta eina o aquest recurs per tu i pels que gaudim de la teva feina, no? Però en el meu cas del teatre, vull dir, també és un canal que a mi m'ha servit per connectar amb l'experiència pròpia amb l'experiència dels altres, no? I el teatre té aquesta cosa comunitària tan viva, no? I tan màgica que jo he sentit que el meu dolor baixava per les meves cames, pujava per les cames de les actrius que l'interpretaven i pujava per les cames del públic que el plorava, i allò fa com una catarsis que no m'havia passat mai i que és una vàlua, perquè a mi l'art, o sigui, el teatre el que em va obligar és a trobar-li bellesa a aquell descampat que jo havia transitat, que em semblava tan dolorós i tan inert, no? I de sobte hi vaig trobar vida i vaig, com que em vaig forçar a mi mateixa que la protagonista havia d'aprendre alguna cosa en la història, perquè així és la dramatúrgia, diguem, tal, doncs jo també de retruc anava darrere de la Júlia, no? I també vaig trobar-li la llum, no? El dolor, que a vegades ens sembla que el dolor també és l'altre tabú, no? Que sembla que l'haguem d'expulsar de les nostres vides i que tot hagin de ser imatges de l'Instagram superfelices. I en realitat el dolor forma part de la vida i té molta llum i aquesta intensitat et fa sentir molt viva. Vull dir que és algo molt bonic. Jo no us borro res dels dies a l'hospital, no? Sí, jo també trobo que hi ha molta bellesa al dolor i que és important entendre que has d'enfrontar-te a aquest dolor i que l'has de viure. I a mi em passa el mateix que a tu, jo ho viuria un altre cop igual, els dos cops, igual, perquè he après moltíssim i soc millor persona gràcies a allò. Sí, i a vegades la gent diu, sí, perquè aprens alguna cosa de l'experiència, sí, però ja no és només això, és que quan hi ets és una intensitat que... Bueno, jo el moment que el vaig conèixer és el moment més feliç, vull dir que més dur i més feliç de la meva vida, no? Igual. I que no les borraria per res del món. Mira, ara que dius això, no? I agafo també el que deia el Jaume, no? Que deia, sí, la ciència, el coneixement avança molt i parlaves de la tecnologia i l'empatia humana, no? L'empatia humana sembla que de vegades als hospitals hagi desaparegut, no? Volem dominar la tecnologia, però la comunicació interpersonal també
és molt important. I jo me n'adonava parlant, no, amb diferents parelles, que realment l'equitat, que és un dels valors que hauria de tenir la sanitat pública i que són tan importants, no existia quan es donava atenció a una pèrdua gestacional. És a dir, la dona, en funció de l'hospital on anés, tindria més o menys sort en funció dels professionals sanitaris que es trobés, perquè no hi ha un protocol establert que doni resposta i doni una bona atenció en aquestes persones. Tu dius ara, no? Jo el vaig veure, vas tenir contacte amb ell. Això és superimportant. Això, els pocs estudis que hi ha ho recullen, recomanen veure el bebè, tenir contacte amb ell, estar-s'hi, no? Reconèixer-lo i llavors acomiadar-se'n per poder fer un dol saludable. Depèn de l'hospital on tu tinguis aquesta pèrdua, ja ni t'ho proposen. En aquell moment, una dona està en una situació de vulnerabilitat extrema i com que és un tabú social i no sabem que això és positiu, no? Per superar-ho, si al costat no tens una infermera, un metge, el que sigui que et digui, escolta'm, i aquesta opció te la doni com passa l'obra, no? Sí, jo he de dir que amb això, bueno, vull com parlar del Trueta, perquè és on jo vaig estar, a Girona, i tenen un protocol, o sigui, han fet molta feina, han fet molta feina. Hi ha una unitat de dol perinatal molt potent, hi ha la Natàlia, que és la psicòloga que està allà, i després hi ha moltes infermeres, vull dir, de fet l'obra és, hi ha un homenatge a la professió de les llevadores i les infermeres, perquè jo estic com super agraïda perquè, bueno, que em vaig sentir molt ben acompanyada, no? I sé que no és comú, i sé que no tot arreu passa i que s'han de canviar moltes coses encara. Però en el cas del Trueta, doncs, jo recordo que la Natàlia va arribar a la meva habitació sense jo haver demanat cap psicòloga i em va dir això, no? Em va dir com tot el que em passa, que m'ha anat passant, no? I em va explicar que és bo passar pel part per acabar el cicle, conèixer la criatura, acomiadar-te, clar, tot això si no t'ho diuen. Tu no jo, ho saps. De fet, quan m'ho va dir em vaig horroritzar, no? Però com vols dir que hauré de passar? Vull dir, ostres, no podia entendre-ho, no? Però després, el que m'emociona més, una de les coses que més m'emociona de tot això i de tota l'experiència és veure com hi ha tantes persones que senten empatia per una situació que no han viscut i que són capaces de recollir, no? Per exemple, que el Trueta el que els hi va passar és que moltes parelles tornaven, o moltes dones tornaven, a buscar algun objecte, algo del seu fill, no? Llavors, com que ells van veure això, doncs ara han posat un protocol, que és això que dona la postal amb les empremtetes, no? Clar, a mi quan em van donar aquesta postal no sabia d'on baixava i després s'ha convertit en una cosa molt important per mi, no? Clar, això és, a mi m'emociona pensar que els humans podem ser capaços, com deies, d'aquesta mala fe o d'aquesta empatia amb els altres, intentar construir això, millorar protocols perquè les persones que haguem de passar per això doncs no ho patim tant, no? Mentre, diguem-ne, això no es generalitza, jo recordo el cas d'una amiga meva que m'explicava que encara la martiritza recordar com el metge, l'única frase que li va dir va ser la natura sàvia. Mentre això no, diguem-ne, no es generalitza, el que sí que s'ha donat, i no fa més falta consultar per internet i de més, és molts grups de suport i molta molt vincle, molta solidaritat entre iguals, no? I aquí entra el tema del dolor que dèieu, però també el tema del dol, o sigui, com gestionar aquest dol. I, vaja, el que es veu, això la Núria també ens ho explicarà, és que aquesta solidaritat, aquesta empatia entre iguals, és potser de les coses que millor funcionen. Jo crec que és clau, no?, l'empatia. El que passa que, i abans ho dèieu, no?, moltes vegades, si aquest tema no t'hi has trobat mai o no coneixes algú que s'hi hagi trobat, o simplement no es parla a la literatura, a les obres de teatre, a qualsevol expressió artística, clar, si tu t'hi trobes, no saps com reaccionar, no? I de vegades no fa falta dir res, amb una abraçada i reconeixent que l'altre ha passat per això, doncs potser ja n'hi ha prou, no? Però com que ens bloquegem, com que no sabem què fer. És que està a les tenebres,
Jo entre un avortament i el següent vaig fer un viatge a Madrid. Jo sempre que vaig a Madrid vaig al Prado a veure Velázquez i Goya, i aquest dia vaig anar a veure Tiziano, no sé per què. Anava amb un amic que és teòric de l'art i ens vam molt bé anar junts perquè arribem a conclusions que no arribaríem sols. No? Estem mirant aquella oració en el huerto, que és un quadre que és totalment fosc, i a la part superior esquerra hi ha un Jesucrist que era el pare. No? Llavors, aquell amic meu, que és molt savi, estava tota l'estona parlant, estava explicant l'obra a nivell teòric, no? I estava allà centrat tota l'estona en la part de llum, i jo pensava, clar, ell no pinta, no pinta, perquè els que pintem sabem que la part d'ombra és molt important i es treballa de la mateixa manera que la part de llum. Llavors, i a més en aquell cas, no només a nivell tècnic era important, no només hi havia unes veladures, uns arrastrats, una matèria superbèstia, també a nivell narratiu era important, perquè hi havia un romans, un gos anant a prendre el Jesucrist, no? I jo vaig pensar, quina bona metàfora, ahir és on vivim les dones, vivim en aquesta part fosca, estem allà construint en les tenebres. I durant un temps vaig pensar que estàvem allà construint en les tenebres, però després del segon avortament vaig pensar, si estiguéssim juntes, hauríem sortit d'aquestes tenebres, ho haguéssim aconseguit. Ja s'han encarregat de dividir-lo. Clar, el problema és que vivim a unes tenebres minúscules, individuals, plenes de merda, que no compartim, no parlem les coses. I clar que estan passant coses, clar que hi ha aquests grups de fet de suport al dol. No? Jo recordo que quan vaig fer aquell post, ho deia tota l'estona, he arribat a gent que té oficis que jo desconeixia que existien, i són oficis absolutament necessaris, perquè ens ensenyen ens donen ferramentes i ens ensenyen a ser més humans i ens ensenyen a normalitzar les coses i a sortir abans d'un dolor, que està molt bé viure el dolor, però hi ha cops que si és més breu a nivell temporal també ja està bé, no? Però jo crec que hem de fer aquesta reflexió, no? Que hem de defensar molt i allunyar de les modes i no deixar-nos contaminar per intencions que ens volen desprestigiar, no? La feina tan important que està fent el feminisme, no? Que és la igualtat entre homes i dones, no? I que és visibilitzar també l'experiència femenina. Trobo que és gràcies al feminisme, al fet que estiguem parlant d'aquest tema. Gràcies al feminisme, no sé el teu cas, però jo no m'hagués atrevida a fer aquesta obra fa 4 anys. He sigut incapaç, perquè recordo quan vaig fer el post, abans de fer el llibre i de pintar, jo sabia que ho penjaria i m'anava a caure molta merda a sobre. Però ho vaig fer igualment, vaig pensar, em dona igual que em caigui merda a sobre, perquè també el que et fa entendre el feminisme és que tu no ets tan important com el teu gènere. No? I que si et cau molta merda a tu, segurament a la teva neboda petita, o si tens alguna filla algun cop, no li caurà la merda. No? I l'obligar-te d'allò tan individual, en una societat tan individualista com la que vivim, trobo que és meravellós i trobo que és molt important. I que a més hi pots arribar des de la teoria feminista, hi pots arribar des de l'experiència. Jo me'n recordo quan ho explico que hi ha un moment que em vaig sentir així, quan estava, com que m'estaven portant cap a la sala de parts, que vaig sentir que si el meu no anava bé, bueno, vaig veure una dona embarassada i allà més enllà n'hi havia una altra i vaig pensar, si el meu no va bé, el seu anirà bé, saps? I vaig tenir com aquest sentiment de totes, no sé com explicar-ho, i no em va passar allà, saps això? Com de, bueno, això. Sororitat. Sí. Abans de... El diccionari ara ja està. Abans de passar d'allò una cosa referida a que quedar-se embarassat és complicat, de fet, sabem pels estudis que els sàpiens són de les espècies amb més dificultats per quedar-se embarassats. El curiós és que l'educació sexual, que la poca educació sexual que es dona, sobretot és per prevenir embarassos, però no ens ensenyen com quedar embarassats sovint. I... Bueno, i des del plaer masculí també, el plaer femení és el gran desconegut. Sí, però a més a més ens trobem en una situació en què la maternitat s'endarrereix, els problemes de fecunditat s'incrementen i malgrat tot, diguem-ne que és com una cosa també silenciada, no? És a dir, només destaca la gent que diu, no, jo m'he quedat a la primera, sí, bueno, però això diguem-ne que és l'estrany. És a dir, i no sé si fins a quin punt això no està encara carregant pressió sobre les futures mares, si és que han de ser mares. Jo, aquesta pregunta, perquè el Jaume ens va passar el guió perquè hi penséssim, no?, uns dies abans, i aquesta pregunta a mi és la que més m'ha ressonat al cap, no?, de les dones, una altra vegada, les dones, no?, el foco a la dona.
cada vegada són mares més grans. Està clar, no?, que una mare gran té més complicacions que no una dona jove, però crec que aquest no és el problema, de que hi hagi pèrdues gestacionals o que la pèrdua gestacional sigui un tabú social, no? Vull dir... Jo em referia al tema de la pressió per ser mares, la pressió, és a dir, aquesta pressió que... Però perquè ens l'han ficat a nosaltres, és a dir, cada vegada més hi ha més recerca que se n'adona que els espermatozous també perden qualitat a mesura que els homes es van fent grans. Però el problema és el context. El problema és un context que no es permet ser mare amb 23 anys perquè no tenim un cau que ens ho... Això és un altre tema, exacte. Llavors, com si no et pots mantenir a tu, com pots pensar en tindre un fill? Jo vaig abortar amb 24 anys i ho explico a les entrevistes. Això és una altra cosa que també em ratlla molt, no? És com estic parlant d'un... Publica un llibre per un avortament espontani i tothom es volca en el llibre. Dic a les entrevistes, vaig decidir avortar i no apareix enlloc. Encara m'enfada més, jo estic molt enfadada. Somric molt, però estic molt enfadada. No, el problema és el context. No ens permeten ser mare quan volem ser mares o quan el nostre cos està més preparat per a ser mares. Que no tenim educació, no? El que deies, per saber... Bueno, és el capitalisme. Quan és el moment de quedar-te embarassada o no. Hi ha empreses que quan signes el contracte et congelen els òvuls. Sí, sí. És que... Hi ha empreses que ho fan això. Jo trobo que l'estem cagant molt. És que va molt més enllà. És a dir, jo penso que també tota l'educació sexual que hem rebut la nostra generació és enfocada també des de la por, no? És a dir, no agafis una malaltia de transmissió sexual, que evidentment una ha de tenir proteccions, no? No et quedis embarassada. Bueno, i per què no parlem també del plaer? I per què no parlem també d'altres coses? Vull dir... Des de la por i des de l'experiència masculina, i ho diré tota l'estona, des de l'experiència masculina, sí, no es coneixem els nostres cossos, no sabem res del nostre plaer, també el lèxic nombra, el lèxic és masculí. El pensament es configura a través del lèxic. El nostre pensament és masclista. El vostre, el dels homes i el de les dones. I aquí hi ha un problema. Per què diem preliminars? Ja. Preliminars de què? Per què l'acte sexual parteix de la penetració? Perquè us dona plaer a vosaltres. Nosaltres ja hem descobert que no hi ha orgasme vaginal. No existeix. Totalment. I a més jo penso que aquestes estructures tan inamovibles, que sembla que, no, que ens venguin aquest tipus de plaer, de maternitat, de parella, de tot, jo penso que fa mal a dones, evidentment, i fa mal a homes també. Vull dir que al final, vull dir que ara deies això de que ens diuen sou massa grans, per això no us quedeu embarassats. Però també hi ha el clàssic de, mira, has tingut punteria a la primera, no? I si no va així, sembla que també no tingui punteria a la boca. Vull dir, al final, aquesta cosa de que els homes sempre en tenen ganes, que els homes sempre... També és un esquema que també us fa mal a vosaltres perquè també us fa estar allà i sembla que no pugueu viure tan masculinitat més, no? Vull dir, quan esteu embarassats... Jo no vaig veure la meva parella vomitar en cap moment, ni marejar-se, ni caure a terra, ni que li fessin un raspar, ni va parir un fill mort. Llavors, us estimem molt, però nombrem també el món en femení. És que no estem dient que volem fer el contrari, estem parlant d'igualtat, no? Sí, sí. Jo crec que això és una discussió molt interessant, també. No, bé, si vols, seguim per aquí. Segur? Sí, no. Hi ha una cosa curiosa. Aquest cicle, que té diferents taules rodones, sempre són tres persones. Sempre m'ho diré jo. No, sempre són tres persones que... Ah, bueno, sí, en aquest cas tenim un infiltrat. Tenim un infiltrat. Doncs, infiltrada. Doncs sempre, diguem-ne, el format és el mateix. Aquest format de tres persones que xerren sobre un tema i una persona que modera. A totes les taules hi ha homes i dones, excepte dues taules on les tres persones convidades són dones. Una és aquesta i l'altra és la del dol.
És a dir, les dues taules que no se centren en aspectes culturals, ni polítics, ni artístics, per diguem-ne, sinó que se centren en qüestions que tenen a veure amb els sentiments, que tenen a veure amb, amb el propi cos, amb el dol, resulta que només venen dones. És que és això, és a dir, quan hi vam pensar en la nòmina, quan vam pensar qui podem convidar, és a dir, automàticament hi ha aquesta deformació que tu explicaves, aquesta deformació arriba a aquests nivells. És a dir, a les taules en què es parla de sentiments, en què es parla de qüestions que afecten, diguem-ne, aquesta altra vessant, els noms que surten... I el que estàs fent ara és meravellós, perquè ens estem revisant, homes i dones, que és el que hem de fer. Sembla que podríem acabar. Moltes gràcies a tothom. Els que tingueu entrades per l'obra, és d'aquí una estoneta. Digues. Sí? Vale. Algú vol fer una pregunta? Però això també jo parlo per experiència pròpia, que hem de mirar a canviar la part del cas, perquè ja parlaré i sigui un home. Que tampoc no... O sigui, sembla que l'home ha de sostenir la dona sempre. Potser el sosté el nen, perquè també ha tingut una pèl. Això és el que deia la Clàudia, que el problema del sistema és que el que volem canviar no ens beneficia només a les dones, ens beneficia també els homes. Clar. El problema és que se li ha dit a l'home que ha de ser el fort, el que ha d'aguantar. No té per què ser el fort el que ha d'aguantar. Podem aguantar-nos l'un a l'altre i l'altre a l'un, també l'un a l'un i l'altre a l'altre. La Clàudia reflexiona sobre això. Sí, no, jo, però clar, jo sempre dic, vull dir que és a partir de la meva experiència, vull dir, no puc generalitzar, però en el nostre cas el que vam viure eren coses una mica diferents, perquè quan jo estava embarassada, jo, per mi, el meu fill ja existia i ell hi va arribar una mica més tard, diguem, és a dir, ell el va conèixer quan el va veure, saps? Sí. Per tant, es va desmuntar quan el va veure, no abans. Jo ja estava fent el dol quan va anar a ser, no? Vull dir que són experiències diferents i que estic d'acord que se n'ha de parlar de totes dues, no? Perquè és un paper molt important, i en el cas de que estigui al teu costat i estigueu allà els dos, vull dir que és un paper molt important, per mi va ser-ho, no? Sí, no, és veritat. Però sí que jo ho vaig viure des de llocs una mica diferents. Sí, sí, en la part que ho veig diferents. Jo tengo una pregunta para Claudia. ¿Por qué escogiste a Sergi Berbel para dirigir tu obra siendo él un hombre no una directora? Bueno, jo no l'escogí. Això no vol dir que ho vulguis, no? No, jo estava... jo era, o sigui, aquell any havia de ser la dramaturga resident d'aquí de la Sala Beckett i havia presentat un altre projecte, que era pel que m'havien agafat. Però després vaig perdre la criatura i em vaig reunir amb l'Aina i amb en Toni. Me'n recordo molt al bar i els vaig dir que m'havia passat això i que necessitava parlar-ne, i vaig tenir com tot el recolzament per part de la Sala, que això no és normal o no sempre passa, no? Que confiïn tant en l'autor i que et diguin, doncs, escriu. I llavors jo sí que vaig pensar que necessitava una distància amb l'obra, tant per la meva salut mental com per la peça, que li aniria bé, perquè normalment sempre he dirigit les meves peces, però en aquest cas dic que és que necessito que sigui una altra persona. Llavors ho vaig dir així, i llavors des de la Sala se'm va proposar en Sergi, que en Sergi també ha passat per una situació semblant, sí, ha viscut el mateix. Sí.
Sí, perquè a més ell, com que és autor, és com molt respectuós, amb, o sigui, és que ha respectat cada coma, no? Vull dir que és molt fort perquè va com... em vaig sentir molt, molt acompanyada, molt, això. I també perquè no, la visió masculina la portava en aquest cas la direcció, també em va semblar que era bo per... A mi m'agradaria, ja que estem parlant d'aquest tema, parlar del meu editor, que també és un home, i també va ser gràcies a ell, a Claudio López, aquell llibre és com és i va sortir on va sortir. No? Ell va veure claríssim que havíem de parlar d'aquest tema i també em va donar tota aquesta confiança i tota aquesta llibertat i tampoc va canviar ni una coma. Jo crec que també és important reivindicar aquestes figures. De fet, aquí estem molt millor que d'altres països perquè, per sort, la sanitat pública que tenim doncs, té molt bona qualitat i tenim accés a altres privilegis que altres punts del món no el tenen. Jo me'n vaig adonar el 2016, una revista especialitzada molt bona de Lancet va publicar una col·lecció d'articles que feia una mica el dibuix mundial, no? Que era el que tu preguntaves. I deia, estimava, perquè torno a dir, no hi ha dades reals sobre aquesta qüestió, que el 2015 hi va haver 2,6 milions de morts perinatals a tot el món. I quan un mirava el mapa del món, la majoria, i la majoria vol dir el 98% de les morts perinatals, tenen lloc a l'Àfrica subsahariana i al sud-est asiàtic. A mi m'interessava perquè al final no, també hi ha altres qüestions darrere d'aquestes dades, conèixer altres realitats i també perquè al final estem en un món globalitzat. I això vol dir, jo me'n recordo parlant amb una ginecòloga que em deia, ostres, em sembla molt interessant aquesta aproximació intercultural perquè jo a la consulta em trobo amb dones que són d'altres orígens i hi ha una barrera cultural. La mort, el naixement s'entén diferent, no? En funció de la cultura perquè al final ens expliquem a nosaltres mateixos, no? amb paraules, amb el nostre context, amb els nostres referents, i pensava que això era interessant. El que sí que era universal i que passava a tot arreu és que la mort perinatal continuava oculta a la societat. El tabú és universal. I a més els experts reclamaven això, no? Que era important donar una cura immediata i respectuosa del dol. És important tenir en compte la cultura quan un ha d'oferir un tractament respectuós del dol perquè la mort o el naixement s'entén diferent en funció de la cultura. Ara no et sabria dir exactament el país, però en algun indret de l'Àfrica sé que no posen el nom als nens fins que neixen. No sé el motiu, ho hauria d'investigar, però no sé si per separar-se, no? per agafar distància, per si, precisament com és tan habitual aquestes pèrdues, doncs no sé si afrontar-ho d'una manera més distant, no en tinc idea. Hi ha moltes altres qüestions, exacte. Sí. La casuística és totalment diferent, per això deia, que aquí n'hi ha menys pels privilegis en els quals vivim, però al final el tabú existeix aquí i a l'Àfrica subsahariana i al sud-est asiàtic i jo crec que el tractament del dol se'l mereix qualsevol persona allà on estigui. Bé, moltes gràcies, Inna, que parla, que el tècnic és el que estarà fent la prova. Si voleu veure l'obra, ens podem acabar. David.
Paula, la Clàudia.